El vicepresident del govern, el proyecto se presentó a principio. El conseller de Model Econòmic, el SOIP tiene que mejorar a mejorar. La consellera d'Administracions Públiques, el siguiente paso cuando ya dispongan, i la d'Agricultura. Pues precisamente dos del Partit Socialista i dos d'Unides Podem, que habitualment intervenen en castellà al Parlament. Un fet que denuncia l'obra cultural balear. Que s'està sistemàticament incomplint per part d'una part dels governants, per part d'una part dels membres del govern i també per una part dels membres del Consell Insular, s'està incomplint la normativa. L'Estatut d'Autonomia estableix que les institucions han de garantir l'ús normal i oficial de la llengua catalana. A més, el 2018 el govern va aprovar un decret que estipula que en els actes públics les autoritats i empleats públics s'han d'expressar en català. Més per Mallorca demana als seus socis de govern que facin un esforç per emprar més la llengua pròpia. Els ecosobiranistes recorden que els càrrecs públics han de donar exemple. Que en aquesta legislatura se percep un retrocés a l'utilització pública de la llengua catalana. També ho veiem en un Parlament. Si el polític no donem exemple, això seria un fracàs. Per tant, jo els demanaria aquest esforç. Al Consell de Mallorca també hi ha normativa al respecte. El portaveu dels socialistes assegura que el ple s'utilitza majoritàriament al català. La immensa majoria dels consells es presenten en català i n'hi ha qualcun que en castellà. No crec que sigui un percentatge inferior de la resta de legislatures. Per la seva banda, Podem ha optat per no fer declaracions.